Hola, sóc l'Àngels Puente i estic molt contenta i me fa molta il·lusió poder compartir i presentar el meu primer poemari titulat El germinar de 33 haikus. De moment se'l tinc que ensenyar així perquè encara no el tenim en mà, però segur que la primera setmana de juny lo podreu trobar per Amazon. I bueno, és un poemari que està fet amb molt de carinyo perquè l'autora dels haikus sóc jo i la meva amiga i companya Cefa ha fet unes il·lustracions precioses que ha sapigut captar el que jo volia transmetre als meus haikus, als meus versos. I bueno, el germinar de 33 haikus explica una història d'amor que està dividida en 3 parts. A cada part hi ha 11 haikus i sé dir els títols però no us diré de què va i així cadascú podrà intentar pensar a veure què voldria dir cada part i quan ho tindreu ja ho descobrireu. La primera part s'anomena El brot arrelat al cor, la segona l'espina és incendi i la tercera el palpitar dels pètals. I bueno, jo espero que este llibre arribi a moltes mans, però sobretot espero que arribi a moltíssims de cors.